segons el conte, fa molts però que molts anys a Badalona hi va haver una greu malaltia. Era tan greu La biblioteca Can Casacuberta ha acollit la presentació del conte de l'Anastasi i la Maria, un llibre fet per la colla de geganters de Badalona, que narra una petita història sobre com i per què Badalona va fer sortir pels carrers i places una parella de gegants ara fa 156 anys. Una cita molt especial per al món de la cultura tradicional. Però com va néixer aquest llibre? Ens ho expliquen des de la mateixa colla. El motiu principal pel qual s'ha fet aquest conte és pel fet que hi ha dos gegants que ja tenen molts anys, que són el Ripoll i la Brunella, els gegants moros, i bé, ja fa uns anys vam iniciar un projecte amb diferents accions per tal de recaptar diners d'alguna manera per poder-los restaurar. Aquesta és una de les accions que hem fet juntament amb les altres, tot i que aquesta és una de les que ha portat un esforç més important, doncs, perquè no estem acostumats a fer llibres, per tant, tot això al final és un món que no coneixíem i que bueno, ens ha costat el nostre fins ara aconseguir fer aquest llibre. Es tracta una mica de la història de com es va construir o per què es va construir l'Anastasi i la Maria, i està fet amb un llenguatge molt, molt bàsic, molt dedicat als nens més petits, sobretot amb una cal·ligrafia o una grafia que els nens puguin començar a llegir, va dedicat a nens molt petits. És un llibre que es va fer doncs, fa molts anys, perquè era per els explicava als meus fills d'alguna manera, i d'alguna manera em vaig engrescar doncs, a dibuixar i a ensenyar-los doncs, mira, una mica el paisatge de Badalona, no? La ciutat, com era, els raconets, i anar introduint aquests aspectes, o sigui, aquests gegants. I llavors, doncs ara, que estem fent aquestes accions doncs, per poder restaurar aquests gegants i recaptar diners, doncs tot el que puguem recaptar serà en benefici d'aquesta restauració. S'ha vist l'oportunitat de que ara es podia fer. Hi ha hagut molts esforços, hi ha hagut molta gent de la colla, no, no els que estem aquí al davant, sinó molta gent que s'hi ha dedicat amb esforços a buscar buscar impremtes i a buscar maneres de poder que s'editi aquest llibre. En els últims anys, la colla ha estat creant diferent material divulgatiu, des de tríptics on s'explica la història de les figures fins a xapes, postals, i ara aquest conte destinat als més petits. Doncs bé, aquest projecte ja fa molt de temps que el tenim. Nosaltres ens ocupem del merchandising de la colla des de ja fa molt de temps i una de les coses que li faltava era que no tenien cap conte dels gegants de la ciutat. Llavors ja fa molt de temps que ho parlem de fer, existeixen uns contes que no s'havien editat mai i era el projecte per treure-ho per aquest Sant Jordi. Llavors això va començar una mica l'any passat i va començar a prendre mida forta a principis d'aquest any. I bueno, ja vam contactar amb la Lourdes, que tenia els contes, les il·lustracions, i mica en mica es van aprenent forma i van arribar just la setmana passada i just a punt per poder-los presentar avui. La representació del conte ha comptat amb la participació dels gegantons Tassi i Mariona, la rèplica de l'Anastasi i la Maria en petit format, pensada per a les escoles de la ciutat. A partir d'ara, el conte es pot adquirir a diferents emplaçaments. Es podrà trobar tant el conte com també les xapes, que ja fa un parell d'anys que corren pels carrers de la ciutat, els imants, les postals, els capgrossos, i bé, és això, és la paradeta, hi haurà també en Tassi i la Mariona, perquè els nens més valents puguin provar-lo si volen, i també algun capgross, una mica per anar escalfant motors, que les festes de maig són gairebé la setmana que ve. I és que ara la colla de geganters de Badalona comença els dies grans, dies de les festes de maig. De cara a les festes de maig tenim molta feina perquè de fet comencem el dia 30 ja la presentació, la inauguració de l'exposició de forjadors de la festa on hi participen des dels castellers, les bèsties de foc, els bastoners, les bars, els miquelets, també els geganters. Després el dia 1 justament, que és festiu dijous, hi ha el Sigues la Festa a la Rambla, que és tot un conjunt doncs, de paradetes de les entitats, de manera que és el dia en el que la gent pot ser diable per un dia, es pot posar sota un gegant, es pot enfeixar,
i llavors la idea doncs és que això sigui just al començament de les festes. Després hi ha el pregó també, amb el Ball de l'Àliga, que és el divendres de la setmana que ve, el Ba de Gegants i la Cerca Vila Petita, que són també dissabte de la setmana que ve, la Festa al Badiu, on hi ha entitats, entre les quals també som nosaltres, el diumenge dia 4, si no m'equivoco. Després ja la setmana següent hi ha el dissabte dia 10, la nit de Sant Anastasi, en el qual enguany tornarem a repetir el Ball de Cor, que és un ball amb les quatre parelles de gegants, bastant simbòlic i que vam recuperar l'any passat justament per l'ocasió. El dia 11 a l'ofici solemne, Santa Maria, i finalment el dia diumenge 18 a la tarda, a les 6 de la tarda, si no m'equivoco, el Faldilles en l'aire, que és la mostra dels balls de les coreografies que la colla ha anat creant des del 1986, que és quan es va fundar.